Us saludem de les Rússies, estem a Piastogot, estem aquí amb tot l'equip. Són les 6 del matí i aquí comença la nostra primera aventura, aquesta aventura a l'Elbrus, una de les set, un dels set cims de 5.642 metres. Aquí tenim tot el material, menjar i demés. I tot el fato, veieu aquí, gas, tendes, les esterilles, petates. Aquí veieu l'Anatoli amb màniga curta, sobrat, va variar. Aquí tenim l'Elbrus de 5.642 metres, una imatge espectacular, un dia excel·lent. Es veuen els dos cims, cim est, el de l'esquerra, cim oest, el de la dreta. El de la dreta és el cim principal, amb, tal com us he dit, 5.642 metres. Les petites. Sempre les veus petites? Em semblen petits. Te salen petits. Fins que no estàs més a prop, no estàs a les últims 2.000 metres, no dius lo gran que és. Bueno, hem arribat al campament base de l'Elbrus per la cara nord, una zona preciosa, molt verd, amb molt espai, excel·lent. Molta gent, doncs la cara sur aquest any està tancada per qüestions polítiques i darrere d'aquestes muntanyes s'insinua darrere dels núvols l'Elbrus. Caro, de nivel, y yo tuve los dos lugares. Obviamente que el punto de leche tiene... Buenos días, Lisa, ¿qué nos estás preparando para comer? Bueno, una sopa que no te va a gustar porque es para conejos. Sí, que me gusta. Y luego una ensalada con atún, pero a ti no te gustan tomates. No, tomate no. Bueno, te quito, bueno, te pongo entonces los tomates aparte para ti, ¿vale? No. O los vas a dar al vecino. Anatoli, nuestro guía, nuestro chef, claro, todo, ¿eh? Que yo le he reído un poquito. Que la vida del guía es muy...
está bien el día es muy difícil. Una formación alta. Están planteándose emigrar fuera. Mi sobrina ya está en Alemania. Toma, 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 Xavi. Es un honor. Sí. Gracias, gracias. Es un honor. Estamos en tu investigación allí. Pregunta la pelusa que esta que se te fija. Que se acabó la conversación. Sí. Ahora, ahora. Y sí, pues no, yo le digo, justo me tocaba hablar más de los españoles y me están filmando. Es muy oportuno. Habla mal que quieras de los españoles. No, no, no. Abre tu pasaporte. Sí, sí. Muy buenas, ¿cómo estáis? Bueno, aquí estamos en el. Hola, en el comedor. Ah, ostras. ¿Queda alguien ahí? Bueno, són les 8 del matí, és el primer dia que caminem. Ens anem cap al campament 1, a uns 3.700 metres. Farem un dipòsit i tornarem a baixar per tornar a passar la nit al campament base. Aquí veieu a la colla. Damián, com andes? Bien, ¿no? Qué bien. Qué lío. Paro y piparo. Hello. My friend. Anatoly. Buenas tardes. Buenas tardes. ¿Qué tal? Bueno, fa un parell d'hores que caminem. Fa tota una correguda aquí que... D'un-hi-do el que es treu. I aquí està tot l'equip. Hola. Motivats i de conya. A tope. A full. Molt bé. Bueno, portem algo menys de 5 horetes caminant. Hem arribat al campament 1 de l'Elbrus, a uns 3.700 metres. Ens trobem tots de conya. I aquí dalt tenim... ¿Y nosotros qué? El chico de allá adentro. Bueno, ja hem arribat aquí. ¿Para? Bueno, aneu traient el fuet i el... Aquí hi ha l'Ignasi, molt content. Hola. Ai, Anatoli. I aquí teniu part del que és ja el muntatge aquest. Aquí hi ha... Part del que és el Jesús. Part del que és el Jesús. Aquí hi ha el muntatge aquest. I això d'aquí dalt és l'Elbrus. Bueno, és igual. El teu sí, però el meu no. Bueno, aquí estem al campament base. Anem a exercir un moment dur, psicològicament. Sobretot pel Xavi. Sí, perquè jo, lo de l'aigua, ja sabeu que no... Anem a dutxar-nos i fer com una sauna o alguna cosa així. Bueno, aquesta és la sauneta, aquí hi ha la llenya. Ara aquí ens estem dutxant. Ara, lo... L'Ignasi es tirarà un barrenyo d'aigua freda. Si crida... No, no està malament, eh? No, no! Bueno, bon dia. Estem al campament base de l'Elbrus i avui ens anem cap a dalt. Per aquí tenim a tota la tropa preparats amb les motxilles. Ja els veieu per aquí. La petita imatge del campament base. I cap aquí, a darrere meu, és per on comença la ruta.
i en 4-5 hores ens plantarem al campament 1 a 3.700 metres i a partir d'aquí pues, sense parar cap a dalt la cim, o sigui que ara comença l'hora de veritat. Bueno, ja estem a campament 1, aquí veieu l'Elbrus, aquí veieu un parell de... Bueno, diem-li rulots o així, que fan servir per cuinar i aquestes històries. Mitja de boira. Hola. I aquí tenim el que seria la cuina amb la penya a taula. И от вашей уверенности, что вы взойдете на вершину. И вашего deseo de subir a la cumbre. Самое главное – это желание и уверенность. Eso es lo más principal, el deseo. Значит, все взяли, да, палки, ледоруб, кошки, очки, крем. Gafas, bastones, agua, crema. Bueno, estem arribant a les Roques Lents, a uns 4.600 metres. Bueno, genial. I aquí veieu la colla, anar pujant, poquet a poquet. Genial. Se fot amb la llum a la cara. Bon dia, Jesús. Bon dia. Com anem? Quina hora és? Les dues? Sí. Quina vida esta. Creo que estamos un mojito al Caribe, estem aquí. Bé, ara són les 2 del matí, estem al camp 1 de l'Elbrus i estem preparant-nos esmorzant per sortir immediatament cap al cim. Perquè ho dius amb aquest to de... Que veniu per tu! Tan simpàtic, cabró. Bueno... Bueno, estem molt a propet de les Roques Lents, hem parat per fer aquí un descanset. És de dia, estem tots genials. Molt fresqueta, però és el que tiene, i fa un dia excel·lent. Fa un dia genial. Any place, we can rest. Any place. Pues tiramos un poquito más, venga, va. Vamos, venga. ¿Qué me explica, Regina? Ванька, если подойдет, давай... Я буду все время на приеме, ты можешь в любое время выходить. Как понял, прием. Bueno. Estem arribant pràcticament al coll. Aquí ve tot l'equip. Poquet a poquet. Temps no és meravellós, però...
Bueno, estem aquí agafadets amb la corda, passant un tram delicat. Bé, se'ns ha despejat. Estem pràcticament al cim de l'Elbrus. Ja hem arribat tots. Bueno, no hi hem arribat, però què collons. Hi som. Mireu, aquí se'ns està obrint tot. Superguai. Genial. Bé, aquí veieu a la gent arribant al cim. Espectacular. Estem al cim de l'Elbrus. Hem arribat aquí amb tots els companys i companyes. Ha sigut un altre èxit d'Infinite Emotions. Això és brutal, el dia s'ha aguantat. Per aquí darrere veieu la colla, per aquí darrere veieu la gent baixar. I això és el que es veu des del cim de l'Elbrus, tot el Caucas. Passa que el temps està una miqueta embolicat. Vinga, amics, a reveure.